Bueno, estem a Mallorca, aquí en el Maracà Club. Estem avui vespre tocant a la presentació del Cranc Festival. El Cranc Festival és un festival que es fa a Menorca, que està fent la segona edició, i us animo a tots a que vingueu a Menorca aquest estiu perquè disfrutareu d'un festival que no hi ha a cap banda. Com Ciutadella. Los Guais, pues, com diu la paraula, som uns salvatges i tenim un directe molt potent. Som una banda que som més de directe que res. No t'ho podria explicar perquè crec que mos quedaria en curs. Si veniu a un concert ho entendreu. La música, per jo, és la vida. M'agradaria poder viure de la música i estic intentant, cercant-me camí, tocant, fent de promotor, traient discos que me fascinen. Tot el relacionat amb la música me posa content i és el que me dona sentit a la meva vida. Hem acabat de tornar als Estats Units, vam estar en el South by Southwest, el festival que es fa a Austin. Aquest any van anar en Souls from Spain, que ens va triar juntament amb Bad Giel, Joe Crepúsculo, Ana Cristina Rosenbinge, Zephyr Bones i Paco Newman, i vam estar allà tocant shows a Burger Mania, un showcase de Panache Rock, que és un sello molt potent de Los Angeles. Vam fer 12 concerts aquella setmana allà i hem fet molts vincles amb un segell que és molt afín a la nostra música, que és Burger Records, i ara mos ha tret el primer single, que és Roca de Blar, que ha sortit ara, que l'han presentat ells en el seu SoundCloud, i estem xerrant amb ells abans si podem treure el disc amb ells, que mos faria molt feliços. L'animal és una pantera, no? No? Leopardo, pantera... Molt salvatge tot, no?
Roca